Hola a tots i a totes, nou vídeo. Avui els primers problemes amb les gallines. Voleu saber més? Anem. Primer problema, que no és un problema realment, però jo ho havia previst d'una altra manera, és que les gallines, com veieu, dormen així. Jo els havia fet els palos estos per a que muntaren, perquè en teoria elles el que busquen és la part més elevada per a dormir, se senten més protegides. I això pujaven a les rames dels arbres per a protegir-se dels depredadors. És algo que tenen en el seu instint, però bueno, no sé, pensen que és la part més alta d'aquesta. No passa res. Ja vaig agafar alguna, les vaig posar jo mateix en la barra i elles van veure una damunt i van pujar les de més. Però bueno, ja li, tampoc és un problema. Ja s'apanyaran elles, ja faran el que volen. Un altre problema que he tingut és que així, quan plou, ha fet una miqueta de bassa. És una cosa que tindré que solucionar posant algunes maderes per a que no faci cova i que correga l'aigua. Això és assaig, error, fins que estigui tot ja ben podat i en el lloc. Una altra cosa que s'havia pensat jo de fer era delimitar un arenero per a que elles donen els banys d'arena que es fan amb aquesta madera, però veig que han passat un poquet de la madera, fet els banys en un altre lloc que jo no pensava, però bé, ja dic, això també és una qüestió de que les gallines estan còmodes com volen i jo tampoc vaig a fer molt més, no passa res. Una altra de les coses a solucionar seria instal·lar-los així una barreta, algo alt, per a que elles també tinguin algun joc, algo que fer. Pugen a les barretes, baixen, segurament la pas ahí, entre el menjador o en esta part. Els posaré algo perquè elles munten per a dalt i estiguin un poc més distretes. Una de les altres coses a millorar és la porta automàtica. Ara està oberta perquè tinc el flash de la càmera encès i estic il·luminant la porta, però si jo tape el flash, la porta es tanca. Encara és molt pronte per a que la porta s'hagi de tancar. Les gallines encara estarien fora i no és com jo esperava, la veritat. Però bé, tindré que obrir així la finestra per a que entre més claror i no es tanque tan pronte. Així que això també és una altra cosa a arreglar. Bé, tampoc hi ha tant de temps des de que elles ja estan dins, com veiem. Ja no estan dins del pati, que han entrat dins. Així les tenim. I les 4 dormint. L'horari tampoc és un desfase molt gran, però només que les gallines no estiguen dins
ja la porta ja no serveix per a res, perquè té que tancar-se, elles tenen que entrar molt abans de que es tanque. Però bé, ja ho solucionarem. Bé, menjar, mengen un muntó. La veritat és que mengen molt. Els he posat verdura, a banda del seu menjar que tenen ja, com vos vaig ensenyar en els depòsits. També li he posat pa mullat. I pròximament faré un vídeo del segó i vos explicaré què és i com el faig. Bé, si teniu alguna suggerència, alguna pregunta, algo que vulgueu saber, m'agradaria molt que ho deixareu en comentaris per així tindré un poc de feedback amb vosaltres. Qualsevol cosa, crítiques, el que vulgueu. Si teniu gallines també Va, home, va. Per cert, jo també he tornat. Amb una altra veu, això sí. A veure si posem un poc d'ordre en aquest canal, perquè tela. Va, continua i acabem ja. Li doneu altres coses de menjar o feu alguna altra cosa, doncs m'agradaria saber-ho. I sí, també incloureu en aquestes gallines. M'acomiado de vosaltres. Fins la setmana que ve. Adeu.